veient, especialment per part de la COE, doncs amb l'objectiu d'anar dilatant de manera indeterminada doncs la negociació del diàleg social, fins i tot amb una cosa doncs que no havia passat en altres moments, fins i tot sense concretar propostes per bloquejar la negociació, sinó dilatar per dilatar, no? I per dir, si es passa un altre any, hi ha una crisi de govern i potser convoquen eleccions i que ja no hi hagi reducció de la jornada laboral, no? Per tant, jo entenc que aquí la patronal el que vol és dilatar, no per arribar a un acord, sinó per rebentar la negociació i que no hi hagi reducció de la jornada de treball. Nosaltres entenem que la reducció de la jornada de treball a 37 hores i mitja és clau, és després de l'acord d'investidura i especialment de l'acord al voltant de la llei d'amnistia, el següent element més important en el temps, perquè evidentment segurament si no hagués hagut l'acord de llei d'amnistia, hagués hagut una crisi de govern que no haguéssim sabut, no? Si hagués comptat. Però un cop superat el debat i l'aprovació de la llei d'amnistia, que evidentment exigim que s'apliqui al 100%, creiem que cal abordar i que ja en aquests moments tindríem que haver tingut el debat al Congrés de Diputats i la pròpia aprovació de la jornada de treball. Per l'actitud doncs, de la patronal de bloqueig permanent hem arribat a aquesta situació i les nostres organitzacions sindicals doncs, ja abans finals de juliol ja han decidit que si a principis de setembre no es veia voluntat per part de les patronals de seguir en la negociació, doncs que iniciaríem el procés de mobilitzacions. I per això el dia 26 hi ha mobilitzacions convocades a tot l'Estat. A Catalunya són a Barcelona davant de Foment del Treball, a la resta de Catalunya, en alguns llocs, doncs davant de les patronals o no, però es fan mobilitzacions a Barcelona, Tarragona, Lleida, Girona i Tortosa. Per tant, com a inici d'un procés de mobilització, d'explicació de la importància que té la reducció de la jornada del temps de treball i també, evidentment, de pressió, perquè si no hi ha acord amb les patronals, doncs el govern el que ha de fer és governar i garantir la majoria parlamentària perquè això vagi al Congrés de Diputats i es pugui parar. I creiem que aquí no hi ha ni marxes enrere ni dilatacions. La reducció de la jornada del temps de treball, la gent la vol. Votin l'opció política que votin, es veuen enquestes i en sondejos que hi ha, que és una reclamació. Les 37 hores i mitja, en molts sectors, l'impacte serà poc, perquè en molts sectors industrials, alguns sectors de sectors públics, ja hi va haver en els seus convenis col·lectius, ja hi ha jornades de temps de treball, algunes arribant doncs, a aquesta situació. Per tant, no és una qüestió que afecti majoritàriament, ara sí que afecta sectors importants, com pot ser comerç, hostaleria i a petites i mitjanes empreses. Però tampoc és tant en la reducció, amb aplicació de 2 anys, estem parlant entre 12 i 14 dies si ho féssim en còmput anual. Això en pots, algun dia més de vacances, està fet. O reduint poc temps de treball de manera setmanal, també s'aconsegueix. Per tant, no és un impacte que diguin que destrossa l'organització de les empreses. Hi ha un altre element. Des de que es va aprovar la jornada de 40 hores als 80 fins ara, la tecnologia ha evolucionat de manera tan important que moltes de les feines que es feien llavors ara es necessita molt menys temps per fer-les. L'altre dia, per posar un exemple, estava parlant amb el conseller d'Empresa i Treball, no? que té un bufet d'advocats, no? Com sabeu, i li dic, dels anys 80 o dels anys 90 ara, quantes fotocòpies fas o ja no fas? Quantes vegades el teu personal administratiu ha d'anar al jutjat a registrar les demandes o a buscar? Quantes vegades els advocats hi ha d'anar? No? Ho dic per posar un exemple de que moltes de les feines doncs, que es feien no, ja no es fan perquè els processos doncs, de digitalització, d'informatització, d'allò. Així, en tots els llocs de treball i en tots els sectors d'activitat hi ha hagut un procés. En canvi, la jornada s'ha mantingut i s'ha reduït. Per tant, es pot fer la mateixa feina o fins i tot més treballant menys. I creiem també que és una demanda perquè segurament hi ha una cultura dels nostres pares i avis, que era la cultura de quantes més hores extres millor,
no? Per poder estalviar, per segona residència, pel que sigui, la gent d'ara, no? Fins i tot nosaltres, ja valorem més tenir temps per fer altres coses que tenir temps per treballar més hores. Per tant, també és una demanda de la gent. És qualitat en el treball. És poder viure i poder conciliar millor i poder fer més activitats. Per tant, no només és una demanda o una proposta de temps de treball, sinó que és un nou model que cal continuar, que per nosaltres, com sabeu, doncs, el camí és les 35 hores com a camí a les 32, és una altra manera de viure i poder viure millor. Treballar per viure, viure per treballar. Per tant, és una qüestió de societat, de model de societat, que evidentment ha d'anar acompanyat de més propostes, i ha d'anar acompanyat doncs, de salaris més dignes, i ha d'anar acompanyat de moltes altres qüestions. Però, per tant, és una qüestió de model de societat. Per això nosaltres emplacem a la societat que es mobilitzi en les nostres mobilitzacions. Volem que el 26 sigui un inici. Després anirem calendaritzant doncs, quines altres actuacions fem més i també volem traslladar, igual que hem traslladat el missatge molt clar al govern, que si la patronal no juga i dilata, el govern ha de governar i per tant ha de tancar un acord i ho ha de portar al Congrés de Diputats, també emplacem el govern que garanteixi la majoria necessària, però també emplacem a tots els grups polítics que la reducció del temps de treball el treguin fora del pim-pam polític. I per tant que ho situïn en el marc, no? Si estan a favor, si estan en contra, quin procés hi ha de negociació per la seva aplicació, el que sigui, però per tant que surti del pim-pam polític i que faci el que la majoria de la gent vol, que és que redueixi la jornada de treball. Creiem que això és important, que en aquests moments en què estem vivint, en què l'aplicació de la reforma laboral en molts sectors ha portat més estabilitat en el mercat de treball, ara el següent pas és poder treballar menys per treballar millor i per viure millor.